Línia directa amb l'alcaldessa. Doncs, efectivament, són les 9:34 minuts d'aquest divendres 10 de desembre i estem en aquest línia directa amb l'alcaldessa, el darrer d'aquest 2021, un espai que vol continuar amb l'esperit de posar fàcil la comunicació entre ciutadania i alcaldia. Per això és necessària, evidentment, la presència a l'estudi de l'alcaldessa Isabel García. Bon dia. Molt bon dia a tothom. I també són imprescindibles les intervencions de la ciutadania. Recordem com podeu fer, doncs, aquestes intervencions. Podeu intervenir en directe al 93 574 1314 o enviar la vostra pregunta en un missatge d'àudio de WhatsApp al 608 74 80 18. També un missatge al Facebook de Ràdio Santa Perpètua o a través de radio@stperpetua.cat. Doncs ja sabeu, tots aquests sistemes són bons per poder contactar amb l'alcaldessa avui. De fet, ja tenim algunes preguntes que ens han arribat per diferents mitjans, també. Comencem per una que ens ha arribat a través del Facebook, que és la Susana, que ens diu «Buenas tardes, quería hacer una pregunta a l'alcaldessa. Soy vecina de la avenida Santiga, justo al lado de la nueva plaza del vapor. Quería saber cuándo acabarán la plaza. Los operarios trabajan todos los días, incluidos los festivos, empezando a las 8 de la mañana, con lo que el descanso és nulo». A veure, és veritat, s'està intentant, doncs, no de recuperar, ja ho hem dit diverses vegades, portem un any i mig amb tot aquest tema de pandèmia, doncs, que ha estat un parèntesi dintre del dia a dia i de la feina de l'Ajuntament. En aquests moments el que s'intenta, doncs, és agilitzar al màxim les obres per poder tenir tots aquests serveis el més aviat possible. Ara, Susana, no et podria dir exactament la data d'acabament de la plaça. Com tu molt bé dius, doncs, estan treballant fins i tot en festius, per tal de poder fer-ho el més aviat possible i poder disfrutar d'aquest espai, evidentment, per tot el municipi, però de ben segur que els veïns i veïnes que esteu més propers a aquesta plaça, doncs sereu els que més ho disfrutareu. I és veritat, els festius també treballen. Jo hi he passat diverses vegades, segurament que en algun moment poden ocasionar algun soroll que pot molestar el veïnat, Però demanem disculpes, però és que no hi ha altra manera de fer les obres que fent-ho d'aquesta manera. I repeteixo, s'està intentant de fer el més ràpid possible per tal de poder acabar, doncs, de seguida i poder disfrutar d'aquest espai i deixar de tenir molèsties als veïns. Per tant, com sabeu, no és massa normal que fins i tot en festius i caps de setmana es treballi, però degut a tota la situació que hem viscut i que encara estem vivint, doncs intentem d'agilitzar al màxim les obres per acabar, perquè no tingui més molèsties i per poder disfrutar d'aquests espais. Per tant, Susana, demano disculpes, tot i que ja se sap que quan es fa obres, doncs, hi ha unes certes molèsties, però repeteixo, acabarem el més aviat possible, ho buscarem i ho farem públic. Jo ara et mentiria si et digués una data. Sé que les obres van sobre el temps previst. L'interior vam fer una visita no fa massa i l'obra està molt, molt avançada, la planta de baixa pràcticament acabada. La primera planta s'ha de fer tot el tema de museïtzació, tot el tema de museu, però està molt, molt avançat. I l'exterior també. Per tant, esperem poder disfrutar molt aviat d'aquesta plaça i que deixi de tenir molèsties pel veïnat. Doncs aquesta és una de les preguntes que ens han arribat per Facebook, però també ens han arribat, i ens agraden perquè així sentirem veus, dues preguntes que ens han arribat a través del WhatsApp d'àudio, recordem, 608-748018. Escoltarem primer a la Sònia. Buenos días. El pasado 2 de septiembre por la noche, durante la feria, mi hija junto con dos amigos estaban paseando por la Rambla de la Florida y se encontraron un cono. Empezaron a hacer el tonto alrededor del cono, pues niños de 18 años, pobrecito está solito, no nos lo llevamos. En estas llegó una patrulla de la policía y les preguntó si ellos habían cortado con conos la calle del Pipicán. Contestaron que no y aún así les pidieron que se identificaran con los DNI. Lo hicieron sin problema y todo quedó ahí. No les hicieron firmar nada, no hubo más explicación. Ahora nos llega la semana pasada una multa por 3.000 euros. Mi primer pensamiento es que es un error. Cuando le llega al segundo de los niños entendemos que no es un error.
nos ponemos un poco a averiguar y efectivamente la ley dice que mover una señal son 3.000 euros. Pero claro, para esto debería de existir una certeza. Los policías preguntaron si habían sido ellos y ellos dijeron que no porque aseguran que no han sido. Aún así, yo no entiendo, el policía cuando multa no sabe el importe de la sanción, pero yo no entiendo que esto sea así. ¿Hasta qué punto por algo tan estúpido, en el supuesto de que lo hubieran hecho, que tuvieran la certeza que lo han hecho, hasta qué punto un policía puede arruinar la economía de una familia lastrando a tres niños con un total de 9.000 euros por mover un cono, cortando una calle prácticamente secundaria, que no estamos hablando de la P7? O sea, no hay certeza ninguna. La única certeza es que a estos tres niños les han colgado una multa de 3.000 euros por cabeza. No sé, ¿está para esto la policía? ¿Esto tiene sentido? Sònia, ho preguntaré, ho preguntaré. Com tu molt bé dius, aquesta sanció està prevista dintre del Reglament General de Circulació. Jo també desconec exactament quina era la situació, per tant, quan arribi ho preguntaré al cap de policia i et donarem la contesta. No és la P7, evidentment, però pensa que si es canvia la senyalització dels carrers, doncs hi pot haver un accident. Si està tallat un carrer és perquè per allà no s'hi pot accedir perquè hi ha algun motiu. Si es treu la senyalització i passen els cotxes, doncs evidentment hi podria haver-hi un atropellament amb una persona o hi podria haver-hi un accident entre vehicles. A veure, la situació no en va, tot el que està recollit al Reglament General de Circulació, tot està pensat, tot està meditat i, per tant, s'apliquen les sancions en funció de la gravetat del tema. Tal com tu ho expliques, la veritat és que, així de manera tan simple, doncs sembla una barbaritat la sanció aplicada, perquè si mous un con, doncs és això, no? Sembla una tonteria, com tu comentes, però realment podria haver-hi conseqüències greus. Jo no dic que això hagi sigut així. Evidentment, jo, com que no hi era, no puc donar fe de com va anar i si realment la sanció està ben aplicada o no, però quan arribi a l'Ajuntament, evidentment ho parlarem al cap de policia, buscarem, perquè això va passar pel que comentes durant la Festa Major i va ser el mes de setembre, per tant ho miraré, ho comentaré i et donarem resposta. Doncs aquesta és la primera resposta que li podem donar a aquesta persona, la Sònia, que ens ha deixat aquest WhatsApp d'àudio, però tenim una trucada que ha fet servir el directe, el 935741314, és el Joan. Hola, bon dia. Hola, bon dia. Bon dia, Joan. Hola, bon dia. Miri, jo voldria parlar de tres o quatre coses que, com que no me les he preparat, potser no diré potser totes les coses que voldria dir. Endavant, tu mateix. La primera, per exemple, és el Parc Central. El Parc Central, per mi, hauria de ser un dels enclaus més importants de Santa Perpètua, fins i tot que pogués vindre gent de fora a visitar-lo. I penso que ha deixat una mica de la mà. A mi em toca, moltes vegades, com a ciutat, barallar-me inclús amb la gent, perquè veig que trepitja fins i tot les plantes. I ahir mateix vaig tindre un problema amb un professor que porta els nens a jugar i en vez d'anar-se, per exemple, al cap petit de futbol que hi ha o més endins del parc, els té allà al costat d'aquestes dues noves plantacions que s'han fet d'una espècie de margarides i tal, no? I el nen anava fent saltets per sobre, sortejant les plantes, justament allà sobre de les plantes. Una de les coses en aquestes, una mancança. Però bé, jo em vaig centrar més aviat en el que seria el parc. A mi m'agradaria que aquest parc fos un parc urbà, un parc que, per exemple, a la zona sud, des del passeig de la Granja fins a que arribes al llac i des de la carretera fins que arribes al passeig de la Florida, aquesta quadrícula, que això, si vostè vol veure, el conseller de Cultura, que vaig tenir una entrevista amb ell a la Granja, li vaig presentar un projecte molt casolà, és des d'unes fotos preses, vaig fer un Word i vaig fer un Paint i li vaig posar de com hauria de ser per mi el parc. O sigui, un parc en el qual jo pugui passejar a les 9 de la nit i no una zona que queda totalment més fosca
que inclús el parc dels Ametllers, que és molt petit, i allà n'hi ha 6 faroles de 6 metres o de 10 metres d'alçada en 6 llums cadascuna d'elles. Jo m'agradaria que cada baixada que hi ha cap al parc, cap a la zona centre, cada baixada, cada escalinata que hi ha, allò anés il·luminat. Que la zona sud, la zona aquesta que li he dit abans, des de la granja fins a la part central, estigués il·luminada, que n'hi haguessin seients entremig, alguna que altra escultura, alguna mena de serp, serp en el sentit de caminets des de la carretera fins al passeig, que anés la gent passejant, o sigui, algo que realment, pues, digui, això és un parc d'aquests que val la pena visitar. I des de luego, jo penso que haurien d'agafar a gent preparada, dissenyadors de parcs, i no el tècnic que tenim a l'Ajuntament, que amb tot el respecte, o una de dos, o no se li han donat les eines necessàries, o el pressupost necessari, o allò ja està bé. Jo, des de luego, des de la meva perspectiva, que desaprenem, vaig fer aparadors, i jo, la meva sensibilitat, des de luego que jo li diria com m'agradaria a mi que aquest parc quedaria maco. I ja dic, si li demana aquestes fotos que li vaig deixar al Consell de Cultura, veurà el que realment m'agradaria plasmar. Dit això, la següent cosa, si és que dona temps, és ja aquí sí que li més que demanar-lo, sí que exigeixo, li exigiria que pels perpetuents i els perpetuenques defengués ja d'una manera i d'una vegada per totes que a l'estació de la R3 hi ha una zona que també tinc fotos de gent gran baixant del tren, que li queda una cama a dalt de la plataforma del vagó i l'altra no li arriba a baix. Allà hi ha una separació entre el vagó i l'anada, que si cau una persona cau a dins de les vies. Queda molt separada, tant en alçada com en separació. Allà fa falta posar, encara que sigui, mentrestant fan un arreglo d'aquesta estació, un graó més d'uns 20-30 centímetres que ho permet a la zona centre de l'andana, i allò és per seguretat. Allò és una vergonya que després de 30 anys que porto visquent aquí no s'hagi fent actuacions. Ja no he de demanar-lo. La resposta és que ho tenim parlat en Renfe. No, no. Aquí s'ha d'exercir ja allò de dir, posar això, les cartes sobre la taula i de donar un cop de puny a dir, aquí és seguretat, aquí no es tracta ja de que si s'ha d'arreglar, que si Renfe no contesta, que si ha dit... No, no. Això és una altra cosa. I finalment, perquè n'hi ha moltes més coses, perquè jo ja dic, m'agrada col·laborar, falta també seguretat d'aquests policies que necessitem que vagin per al passeig passejant, perquè estem farts de les nois i els nens que van amb patinets per darrere la nostra esquena, bicis i patinets, quan van a aplicar les mesures perquè portin casc, perquè portin llum a davant i darrere del patinet i perquè no hi vagin dues persones, perquè un dia també ens donaran un cop alguna persona gran, caurà, es farà mal i, bueno, sancions, sobretot sancions i sobretot pedagogia a les classes, dir-li als nens que quan a mi me'n contesten els seus pares, això ho fem perquè paguem impostos, que no, que això no és així. Els impostos estan per arreglar les coses, però no per fer-les malbé. Ja està. Molt bé, Joan. De moment. Molt bé. Joan, moltes gràcies. Ara l'alcaldessa et contestarà, ho diem perquè tenim altres preguntes que tenim en el tinter. Gràcies, ara et però contesta. Molt, molt agraïda per totes les aportacions, Joan. Gràcies, bon dia. Gràcies, bon dia. A veure, tema parc central. És normal. Quan es fa un projecte, en primer lloc, dir, Joan, que no està fet per tècnics de l'Ajuntament, sinó que es va fer un concurs d'arquitectes. Aquestes diferents propostes no ens vam tancar només amb un arquitecte. Va ser un moment, fa anys ja, potser no sé si vivies aquí a Santa Perpètua o no, si vas tenir la possibilitat de participar. Es va fer un concurs d'arquitectes pel Parc dels Ametllers, pel Parc Central i per diferents zones del nostre municipi. Cada zona de les que vam consultar hi havia 3 o 4 projectes i la ciutadania va votar
va votar quin era el projecte que més li agradava pel nostre municipi. Hi havia diferents propostes, eren diverses, i ho vam posar doncs, a votació, a consens de la ciutadania, perquè vam considerar, com tu molt bé dius, que aquest parc central havia de ser una peça que, a més, queda al centre del municipi, neuràlgicament entre la Creueta i la Florida, és el centre del municipi, igual que és aquí, a la Granja Sol de Vila, on estem ara, i, per tant, era una peça de sociabilització molt important. I per això vam voler fer aquest procés diferenciat d'altres obres que fem. Per tant, està fet per tècnics, per professionals dissenyadors de parcs. No està fet per tècnics de l'Ajuntament, que tenim tècnics molt bons que també ho podríem fer-ho, però en aquesta ocasió no va ser així. I, a més, s'ha fet el parc que la ciutadania en el seu moment va votar. Jo ho entenc, A casa de cadascú de vegades ens passa, Una cosa opines o decideixes i som quatre i potser hi ha tres versions diferents. Per tant, jo entenc, que cadascú un trauria, l'altre posaria, però en principi està fet de manera consensuada amb la ciutadania. El tema d'incivisme, Joan, tota la raó, però també comprendràs i també segurament coincidiràs amb mi que no podem tenir un policia darrere de cada persona. Per tant, és molt important el que tu comentes, el tema de pedagogia. Quan no hi ha més remei, el tema de sancions, tot i que hem tingut una trucada abans, doncs que també no estava d'acord amb les sancions aplicades, per tant, això també és un tema de controvèrsia, però tot i que ens resistim a sancionar, no amb tots els temes, però alguns sí que s'intenta fer pedagogia, sensibilització, explicació, arriba un punt que no ens queda altre remei que arribar a la sanció perquè les coses funcionin mínimament bé i hi hagi respecte per aquests espais comuns que no són de cadascú, sinó que són comuns i, per tant, els hem de respectar al igual que respectem el nostre espai privat, com pot ser casa nostra. Costa. Generalment, haig de dir que el grau de civisme de Santa Perpètua no és dolent, no ho és, però sempre veiem aquelles persones que fan coses que no toquen i, per tant, hi ha conseqüències i això és el que critiquem i jo sóc la primera que ho faig, Una altra cosa és el que comentes sobre el parc central d'escultures. En vam posar una sobre, vam pensar que era un espai molt, molt adequat ja per la quantitat de gent que passeja, que ve, que visita, no només de Santa Perpètua, com tu molt bé dius, sinó que també ens ve gent de fora, ens ho diuen els restauradors, passejant jo em trobo gent de fora que et pregunta coses i em diuen doncs, que són de municipis veïns i que posen molt en valor aquest espai que tenim aquí nosaltres, que l'hem de mantenir, però que posen molt valor perquè són bastant singulars. Hi ha algun altre municipi que en té, però no n'hi ha masses. Per tant, també ens vegi de fora. I el que volem és que vingui com més millor, sempre i quan ho respectin, evidentment, perquè també dona vida al poble i dona vida també a tot l'entorn on està el parc central. El tema de les escultures, vam posar l'homenatge a l'escultura que fa referència i s'agraeix a tots els sanitaris i serveis essencials que durant la pandèmia ens han estat cuidant i també recordem a les persones que malauradament ens han deixat durant aquesta època que ja li comencem a tenir molta ràbia perquè ens estan prenent coses molt valuoses i que la veritat és que ens dolen molt. I, per tant, la vam posar allà perquè vam pensar que era un lloc molt ideal. No és descartable, això, Joan. No és descartable poder posar alguna altra escultura i culturalitzar, d'alguna manera, aquest espai social. El tema de la R3, Joan, ho hem fet, no hem demanat, no hem proposat, sinó que hem exigit el que ens treguin aquestes barreres d'una vegada de l'estació de la Florida. I la primera barrera és que una persona, ja no dic ni amb cadira de rodes, ni una mare, un pare, un avi amb un cotxet, sinó una persona amb mobilitat una mica reduïda, no hi ha l'accessibilitat a l'estació. Ho portem demanant, exigint a l'Estat, a DIF, a Renfe, durant molts anys. Fa poc vaig tenir una altra reunió i ja els hi vam exigir. De fet, va sortir als nostres mitjans de comunicació, l'Estrella m'està fent que sí amb el cap, perquè quan vam venir a fer la visita de finalització d'obra de l'estació, es van comprometre el president de Renfe de posar l'ascensor a l'estació de la Florida. I estem exigint, i amb els pressupostos d'enguany ho hem tornat a posar, Joan. Ho hem denunciat, no hem exigit, ho hem denunciat ja en diferents ocasions perquè hem tingut persones que pujant o baixant s'han fet mal. Aquest dimarts vaig anar a Barcelona amb tren i la veritat és que és molt complicat.
I no només el que tu comentes de que hi ha d'haver-hi un graó més o una alçada més per poder baixar i pujar amb una certa facilitat, sinó allargar les andanes, Joan, perquè depèn de quin tren aparca quasi bé fora de l'andana. Vam tenir una senyora que ella havia de baixar a Santa Perpètua i es va llançar del tren i es va fer mal amb una cama. Vull dir que i estem constantment, Joan, però no deixarem de fer-ho perquè realment és una vergonya. I com tu molt bé dius, ja no és qüestió d'estètica, sinó que és qüestió de seguretat. I l'últim que ens planteges, el tema de passejar els policies. Mira, justament ahir ens van venir a presentar el nou cap de la comissaria de Mossos, que han canviat, han reorganitzat, i vam estar parlant de que és molt important la presència, no només de la nostra policia local, que tenim els guàrdies de proximitat, que tenim guàrdies que no van vestits d'uniforme i fan serveis per tal de detectar coses que si vas vestit la gent et veuen i, evidentment, no actuen de la manera com si ho fan una miqueta així d'amagat, i hem tornat a organitzar totes les passejades durant aquestes festes de Nadal, se'n diu la campanya Grèvol, que ho fem conjuntament Mossos i policia perquè hi hagi més presència policial caminant pels carrers. Això es fa. Algunes vegades la ciutadania els detecteu i altres no. Per temes concrets s'ha d'anar amb un cotxe que no tingui els colors de la policia i sense el vestuari habitual de la policia. Es detecten forces coses. Però és veritat, Joan, és veritat que en aquests moments el tema de patinets i bicis és un tema que ens preocupa. Si vinguessis al pàrquing de l'Ajuntament veuries la quantitat de patinets que tenim allà fins que no venen, paguen la sanció i els hi tornem a donar, perquè realment ens preocupa. Jo penso que és un mitjà de transport, de mobilitat, que serà bo en un futur, però s'ha de complir normativa i s'ha de portar de manera adequada, al igual que les bicicletes. I ho hem dit, i amb el pla de mobilitat així mateix està recollit, que tot el que sigui vehicle, sigui més gran o sigui més petit, ha d'anar pel carrer, perquè les voreres i els passejos han de ser només per les persones. Hem tingut algun ensurt, per sort, encara, i espero que no passi, no hem tingut grans persones que s'hagin fet molt mal, però hem tingut ensurts d'alguna trompada, d'alguna caiguda, i, evidentment, és el que no volem que passi. Estem posant sancions, és un tema que ara és el boom, que és molt nou, segurament ara, doncs, per Reis i pel Tió, doncs, en portaran, però jo penso que és un bon mitjà de transport, però s'ha de fer per la via on circulen els vehicles, no per les voreres, i amb totes les mesures de seguretat. I, evidentment, com tu molt bé dius, no és un autobús per anar-hi dues, i he vist alguna ocasió tres persones. No pot ser. Per tant, s'ha de fer de manera adequada. Estem amb el tema, s'ha explicat ja, i a partir d'ara, sentint-ho molt, ja fa dies que ho estem fent, però o ens hi posarem de manera més seriosa, perquè el que no pot ser és que hi hagi aquesta nova modalitat, però això suposi una inseguretat per a les persones. Li prendrem una mica de temps al Fem Matí de l'Andrés perquè tenim una altra trucada que fa una estona que s'espera, l'Encarna. Hola, bon dia. Hola, bon dia. Encarna, bon dia, què tal? Bueno, pues yo, mira, ya no te voy a preguntar nada porque me has dado contestación a todo. Mira, qué bien. A todo lo que yo más o menos, esto de los patines. Lo de los patines, Encarna, lo de la estación, sí, sí. Es que hay un montón de cosas y bueno, ¿para qué me voy a enrollar si ya me has contestado? Molt solamente bé. Te voy a felicitar para las fiestas. Moltíssimes gràcies, Encarna. Y a pasarlo lo mejor que podamos. I tu també, que disfrutis molt de la família, dels amics, de manera responsable, això sí que hem de fer-ho, que això no ens provoqui que després tornem a tenir problemes. A mí lo que me da miedo es eso, ¿eh? Sí, però bueno, si ho fem de manera responsable, Encarna... Yo tengo mucho cuidado, porque apenas salgo. Porque yo al tener el problema que tengo, yo si cojo el COVID no lo cuento. Y tengo muchísimo cuidado en salir, siempre con mascarilla. Evidentment, no me junto con nadie a mi casa. No entran ni mis hijos, no entra nadie a mi casa. Que sí, que sí. Que ya es severo, ¿eh? Però jo penso que hem de fer-ho perquè no hi hagi mals majors, perquè puguem passar les festes i puguem continuar superant aquesta situació amb normalitat. I, bueno, jo sé, i fins i tot de companys de la casa, de treballadors de la casa, sí, que tenien sopars i dinars preparats i davant de la situació que estem, han dit s'ha acabat, ja els farem l'any que ve, aquest any cadascú a casa seva, i evitem que no tinguem problemes que després ens hàgim de lamentar. Mira, te voy a decir una cosa. Te digo de tú, bueno, es igual. Hombre, només faltaria, Encarna. Mi hijo, más cuidado que ha tenido mi hijo, el pequeño, con la mujer y con los hijos, que mi hijo ni los niños no han entrado a mi casa.
desde que empezó la pandemia. No me los deja tocar. Mm. Pues han pillado los cuatro del COVID. ¿Has visto? Con vacunas. Los que niños sí, no, sí. Però ells dos sí. A veure, Encarna, malgrat vigilem molt que ho hem de fer-ho, el virus està a l'aire. Està a l'aire sí, i si tens la mala sort... Però, bueno, la qüestió és que ho hagin passat la gent que estem vacunats, es passa de manera més asimptomàtica, no tenim tanta gent ingressada. Aprofito per dir que no tenim a ningú ingressat de Santa Perpètua en aquests moments a l'Hospital de Mollet, però sí que és cert que encara que es passi de manera més asimptomàtica, depèn de la patologia de cada persona, pot ser greu. Per tant, hem de continuar mantenint totes, que no són tan complicades. Ahora lo que estoy contenta, porque van a vacunar a los niños. Claro que sí. A mi hijo y a mi nuera se le han contagiado los niños. Claro que sí, claro que sí. Y ya los tenían que haber vacunado, no esperar tanto. Uno dice una cosa, yo a veces ya no quiero ver ni el telediario, porque me atabalo de tal manera que en su... Ha sigut una cosa, Encarna, que tothom hem hagut de córrer molt, sobretot la part científica, de veure quines conseqüències tenia, com es responia. S'ha fet una vacuna de manera, bueno, superràpida, perquè realment és l'única possibilitat que tenim d'erradicar aquest virus. No només, i jo no me n'atipo de dir-ho, no només aquí, sinó a tot el món. Perquè si no vacunem a tot el món... Teníem que vacunar a tot el món. Evidentment. Només que deixen a uno sin vacunar, ja estamos listos. Evidentment, Encarna. Porque escolta'm. La vacuna, vale, va bien, porque no lo coges. Si mi hijo no la llega a tener, mi hijo ha sido el que ha tenido más síntomas. Clar, clar. Ha pasado más mal. Los niños como si nada. Clar. Los niños unas ganas de jugar, que yo los miraba y decía, madre mía. Però, bueno, lo han pasado y gracias a Dios lo podemos contar. Esteu tots bé i ho podem explicar. Doncs això és el més important. Encarna, me n'alegro molt que m'hagis trucat. Passem bones festes, una forta abraçada i que tinguem una bona entrada d'any. Encarna. Això esperem. Una abraçada molt gran. Igualment. Gràcies. Doncs heu sentit que són les 10. Hauríem de deixar-ho aquí, però és que tenim un parell de preguntes encara que ens havien arribat. Sabem que tenim el Joan, que volia fer una contrarèplica. Joan, perdona, però és que si no, no ens dona temps a donar explicació a les altres persones que també han volgut fer la pregunta. Joan, en tot cas, amb això que t'ha explicat l'alcaldessa, ens ho pots fer arribar i així li fem. Només una cosa, perquè la deixo en el tinte i que no la respongui si no vol ara. Allò del parc, és que perquè s'hagi triat per part de la ciutadania un model de projecte ja no es pot fer cap millora? Vull dir, ja no es pot posar fanals a cada baixada perquè la gent pugui baixar aquest parc a la nit sense que allò és totalment fosc. Allò no és que no pots baixar, no hi veus, però estàs posant el peu. Sí, Joan, aquesta era una mica la filosofia del parc de les persones que el van dissenyar. Però com tu hauràs pogut veure, tocant, anant cap pel caminet, anant ja cap a mossèn Cinto, allà vam posar una columna que il·lumina una mica aquell espai. A l'igual que en vam posar un altre, on tenim l'àgora, que en vam posar un altre. Això no és descartable, Joan. Com tu molt bé dius, el parc està fet, ho van fer unes persones professionals, ho va triar la ciutadania, però, com tu molt bé has dit, hem posat una escultura, no descartem posar-ne més, i el tema d'il·luminació es va fer amb un objectiu, però després el dia a dia, de vegades, doncs, bueno, són coses que podem fer petites modificacions. Per tant, això no és descartable, Joan. Moltes gràcies. Vale, de res. Una abraçada. Escoltem ara, per anar de pressa, un àudio que ens havia deixat la Gemma. Yo vivo aquí en la Florida, y en principio lo que quería es, bueno, hacer una queja en relación a los postes de electricidad de madera que hay en cuatro calles que todavía quedan aquí, que nos tienen muy olvidados, con todo lo que es la parte de la electricidad, con postes de madera que están algunos doblados incluso. El transformador de electricidad está incluso en una zona de riesgo de inundación al lado de la riera, en condiciones súper deplorables, que en cuanto llueva un poquito más por temas varios, y aquello nos deja seguramente sin electricidad. Nada, me gustaría saber cuándo piensa hacer algo al respecto de esto, porque el resto de la ciudad, evidentemente, tiene electricidad como no del siglo pasado, como nosotros, y claro, nosotros también estamos pagando todo lo que es ahora, con todas estas subidas de electricidad, muchísimo para tener estas instalaciones de electricidad tan pésimas. Muchas gracias. Gemma,
saps, perquè ho hem explicat moltíssimes vegades, però bueno, tornem a repetir, eh? Tot el que són postes no depèn de l'Ajuntament. No depèn de l'Ajuntament, tu molt bé ho estaves dient, hi ha puges d'electricitat, hi ha postes, que és un tema que no es gestiona des de l'Ajuntament. Què fem des de l'Ajuntament des de fa molts anys? Sí que m'agradaria saber exactament quins carrers són per tal de poder-los... Per tant, fes-los arribar, sisplau. Ens els fas arribar perquè ens els anirem a mirar. Què fem des de l'Ajuntament des de fa molts anys? Apretar les companyies perquè treguin els postes i poder unificar amb les tres companyies, telèfon, aigua i gas, de no anar obrint i tancant carrers, sinó d'unificar, obrir canal, passar tots els serveis i anar traient postes. S'ha fet ja 4 o 5 fases, de fet n'hi ha unes altres previstes ja per fer, conjuntament també amb l'Associació de Veïns, i ho parlem i decidim quins trams es van fent de mica en mica, però això ens suposa un calvari la negociació amb les companyies. I la que més es resisteixen, t'haig de dir-ho, és la d'electricitat. Amb les altres, amb la d'aigua cap problemes, amb telefònica ens anem entenent, però amb la d'electricitat és la que més dificultats ens hi posen. Tot i així, fes-nos arribar, sisplau, a quins carrers són, perquè si suposa algun risc, amb un informe tècnic dels nostres tècnics municipals, podríem afegir-ho també a aquestes queixes que anem fent de manera periòdica a la companyia per tal de veure què hi podem fer. Per tant, Gemma, fes-nos arribar, sisplau, als carrers a on estàs situant, d'on ens estàs parlant. Moltes gràcies. Doncs com que ho ha fet a través del WhatsApp, també li escriurem perquè Perfecte. Ens faci arribar a aquests carrers. I després per mail ens ha arribat també una pregunta que diu, volia fer una reclamació. Diu, quiero denunciar la peligrosidad del cruce que hay entre la calle Doctor Miró y la calle San Antonio. Es un auténtico peligro. Los coches suben por la calle a unas velocidades altas y cuando giran hacia San Antonio, para abajo, no aminoran. Y más de un día los niños que vienen del colegio se llevan un buen susto. Ni decir... La gente que aparca justo en la esquina de una acera minúscula. Por favor, ponga un paso de cebra en esa calle o un badén antes del giro, alguna solución. Cualquier día habrá un disgusto porque los coches aparcan mal donde quieren. Los que suben para poder girar se suben a la acera que es estrecha y los peatones indefensos. Ens ha adjuntat unes fotos i demana una solució ja. Doncs ho mirarem, ho mirarem. Ho mirarem i ho comentaré, evidentment, amb el cap de la policia. Són carrers que encara tenen les voreres molt estretetes, per tant, depèn de qui ha d'anar per baix de la vorera i tot el que pugui posar-se i fer en tema de seguretat, evidentment que ho farem. Teòricament, Doctor Miró fa molta pujada, per tant, grans velocitats no les haurien d'agafar, però el girar i el baixar cap a Sant Antoni, qui fa baixada, i potser agafen velocitats que no toquen, i és veritat que, com molt bé diu aquesta persona... Sí, que no, no, m'ho ha enviat per mail i no he agafat. Cap problema, cap problema. Com molt bé diu aquesta persona, és un lloc molt de pas de la canalla quan van i venen de l'escola. Per tant, tot allò que puguem fer i millorar en quant a tema de seguretat, doncs ho farem. Agafo aquestes fotos, ho comentarem en via pública i amb la policia i a veure si podem fer alguna cosa. Doncs i ja per últim, per acabar, només recordar-li perquè la Irene, que viu al carrer de Lluís Millet, que ja ens havia explicat alguna vegada problemes amb una persona de les que viu en el seu bloc, diu que fa més de 2 anys que porten visquent així amb aquests problemes, que han fet tot tipus de gestions i que de moment encara no tenen cap solució, que continuen igual. Per tant, la Irene ja ens havia contactat a través d'aquest línia directa amb l'alcaldessa alguna altra ocasió. Per tant, reitera que la situació no s'ha solucionat. Després, en tot cas, Estrella, em dius exactament on tens. Ja els hi expliquem, ho dic perquè també estem... Perquè hi ha casos de vegades que, sobretot amb el tema de mediació i entreveïnat, no són fàcils de resoldre si les dues parts no volen posar de la seva part. Per tant, no sé si s'ha fet alguna cosa, si no, pot ser que s'hagi fet algunes gestions i continuï el problema, i d'altres, doncs, bueno, ho miraré i veurem si podem avançar una miqueta més. I abans d'acomiadar la Isabel García, l'alcaldessa, en aquest darrer línia directa amb l'alcaldessa de 2021, evidentment li hem de preguntar per una qüestió que és, bueno, sembla que donem el tret de sortida aquest diumenge en Fira Nadal, no? Fira Nadal, activitats pels grans, pels petits, de manera responsable comencem a fer, continuem, perquè no ho hem deixat de fer mai, però cada vegada una miqueta més normalitzat, continuem amb tots els aspectes culturals
culturals, continuem amb tots els aspectes associatius, les associacions, doncs aquest any ja comencen a fer algunes activitats amb totes les mesures de seguretat, cosa que l'any passat no les vam poder fer, les trobàvem molt a faltar, doncs hi ha moltes entitats que fan al final la festa de Nadal. La majoria, i ho haig de dir, ho haig de posar en valor perquè Santa Perpètua sou així, amb caire solidari, la majoria d'entitats que fan activitats destinen doncs, el que puguin recollir de les persones que assisteixin per alguna causa solidària, i això ens posa en valor a tota la ciutadania i a les entitats perpetuenques, i la veritat que molt contents, Fira de Nadal, activitats musicals, activitats culturals per joves, per més grans, i les entitats doncs, a ple rendiment amb totes les mesures de seguretat, però tenim una programació molt xula que s'assembla molt a lo que ja havíem fet doncs, abans de la pandèmia. Doncs a veure què és el que ens deparen aquestes festes i sobretot quan tornem en el 2022 a veure quina és la situació que ens trobem i com heu gaudit d'aquest programa. Jo m'agradaria que es gaudissin de manera responsable, no m'atiparé de dir-ho, amb totes les mesures de seguretat, i més que tot pensem que aquest 2022 el volem començar amb bon peu, volem començar doncs, amb un bon estat de salut, amb que puguem anar normalitzant ja definitivament del tot aquesta mala temporada que ens ha tocat passar, i us desitjo, ho he comentat abans amb l'Encarna, però per tota la ciutadania perpetuenca, que tingueu molt bones festes, que les disfruteu amb els vostres entorns més propers de forma segura i que tingueu unes bones festes, una bona entrada d'any, i de ben segur que l'any que ve serà molt millor, que aquesta etapa la volem deixar enrere i començar amb tota normalitat. Una forta abraçada per tothom, els millors desitjos per tots i totes les perpetuencs i perpetuenques, i l'any que ve tornem a ser aquí. Doncs nosaltres li donem les gràcies a l'alcaldessa Isabel García per fer possible aquest Línia Directa amb l'alcaldessa, i nosaltres marxem perquè ja li hem pres 10 minuts a l'Andrés Aracil, que ve ara amb el seu Fem Matí. Gràcies, bon dia. Molt bon dia a tothom.